Sovint parlem d'estats de consciència com si fossin capes diferents, no? Alhora, cal dir que són capes que són absolutament discontínues entre elles i cadascuna d'elles és discontínua. De fet, això que anomenem consciència és una il·lusió de continuïtat que sovint la veiem interrompuda com si fos en una mena d'espai màtrix per petits desajustaments d'aquesta consciència que ens indica que aquesta il·lusió que tenim de durabilitat, de continuïtat en la duració temporal és fictícia. És una construcció que fem de manera molt primerenca. Això està estudiat per Lacan en el famós estadi del mirall. És a través del mirall que construïm una certa idea de jo que ens dona la il·lusió d'una continuïtat en la nostra vida. Però hi ha un munt de fenòmens que contradiuen aquesta il·lusió de continuïtat. Sens dubte, el fet de dormir-nos i somiar ja n'és una. Deixem de ser conscients. A vegades podem arribar a parlar de si som lleugerament conscients a dintre del somni del que està passant en el somni. Hi ha fins i tot qui parla de la possibilitat de dirigir els somnis des d'una consciència interior al somni, però tots aquests jocs són jocs, precisament. Són il·lusions que dintre d'un espai hi hauria un altre espai, com si fossin les ninetes russes, que ens permetria arribar finalment a un director d'escena que sóc jo que ho estic dirigint. No hi ha director d'escena. L'escena ens dirigeix, més aviat podríem dir. És una altra escena, per cert, és la primera manera en com Freud va denominar l'inconscient, die andere Schauplatz, és a dir, l'altra escena, que és la que em dirigeix a mi, i que m'indica que aquest fenomen de la consciència és absolutament fragmentari, absolutament discontinu. Hem parlat del somni, però només que cadascú vegi una mica durant el dia. Quantes vegades ets conscient de tu mateix durant el dia? La major part del dia circulem sense tenir cap mena d'idea de consciència de nosaltres mateixos. Molt sovint a vegades ens podem sorprendre, com qui diem en català, sent un somiatruites, és a dir, fantasiejant sobre coses absolutament estrafolàries i sense dirigir jo mateix el guió d'aquests fantasmes. Són també fenòmens en els quals hi ha la intrusió d'una altra escena, d'un altre temps, en la suposada continuïtat del jo. Si portem això al límit, l'experiència dels místics o d'experiències de sobrepassar l'estat de consciència habitual, cal llegir els místics, Sant Joan de la Creu o Santa Teresa, per entendre que aquesta unitat del jo és absolutament fictícia i que això que anomenem a vegades estats de consciència més aviat serien no llocs on l'inconscient se'ns fa present, com una interrupció de la nostra suposada vida conscient i idèntica al jo. És per això que el que anomenem jo és només una construcció fictícia, la personalitat és una construcció fictícia que es veu interrompuda contínuament per fenòmens de formacions de l'inconscient, podríem dir. De manera que sí, qualsevol idea de que hi ha un jo dintre del jo, dintre del jo, dintre del jo, que asseguraria aquesta continuïtat de la consciència i de la vida, no és més que una il·lusió. Som éssers profundament inconscients, la major part del dia. I entenem aquí inconscients fins i tot amb el seu sentit moral. Acostumem a fer bajanades, passatges a l'acte absolutament estúpids en la vida, sense tenir-los calculats. Hi ha alguna cosa que pensa en nosaltres, que és aquesta extimitat que viu en la meva intimitat i que determina la major part d'experiències que suposadament jo voldria resumir a la meva consciència i en ser amo de la meva vida. No som amos de la nostra experiència inconscient. És això el que podem dir. De fet, la idea mateixa de l'altre costat, la idea mateixa de l'altre, només és possible com un fet de llenguatge. És el llenguatge el que ens permet de situar aquesta alteritat de diverses maneres. Hi ha un problema, fins i tot estudiat en la topologia, que no és gens simple, i que apareix amb la pregunta què és primer, els llocs o els camins per arribar-hi? Què es va fer primer? El camí per arribar a l'altre lloc
o ja hi havia l'altre lloc i després vam fer el camí. Això fins i tot en geografia es podria plantejar. I no és fàcil de resoldre-ho, perquè quan un fa un camí, a vegades pots saber on anirà a parar, cap a on transita, o molt sovint no, i et trobes un lloc que finalment apareix com a lloc. Sigui com sigui, tant la idea de camí, de trànsit, com la idea de lloc a on has d'arribar, només té existència pel llenguatge. És el llenguatge el que ens permet d'imaginar, de simbolitzar l'altre lloc com a tal. De manera que qualsevol idea de transició, de trànsit, de camí cap a un lloc, té sentit només en el món del llenguatge. En el món animal és molt difícil de pensar si hi ha realment existència de l'altre lloc. Sovint hi ha fenòmens que ens indiquen que no existeix l'alteritat com a tal, que només en un ésser que parla existeix l'altre com a tal. I és per això que la psicoanàlisi, especialment a partir de Jacques Lacan, va entendre l'inconscient com la forma fonamental d'alteritat en cada subjecte. La paradoxa és que aquesta alteritat, aquest altre, que és l'estructura de llenguatge mateixa, no està en la realitat lluny, vés a saber on, a l'estranger, sinó que està en un mateix. Està a dins d'un mateix. D'això en fem l'experiència, de fet, cada nit quan somiem. On anem a la terra de l'altre més ignorada, a la terra estrangera més ignorada, en nosaltres mateixos. I aquest trànsit el fem sense ser-ne conscients. És a dir, no hi ha manera de ser conscient de quan t'adorms o quan comences a somiar. Et passa. És una cosa que et passa. S'esdevé, diríem, com quan et despertes. Quan et despertes, diríem, deixes d'estar a la terra de l'altre per passar a la realitat quotidiana, però no saps massa bé quina porta has fet servir per anar-hi i per tornar-ne. De manera que aquest espai d'alteritat radical, que és l'inconscient, descobert per Freud, és la primera forma d'alteritat que experimentem, però, curiosament, no és fora de nosaltres, sinó que és a dins de nosaltres. Interior intimo meo, com deia Sant Agustí a les seves confessions, és a dir, és un espai tan interior en nosaltres, que ens sembla exterior, que ens sembla èxtim. Èxtim és la paraula que Lacan va inventar, però que jo l'he trobada també a Unamuno, per cert. Èxtim, l'extimitat, com aquesta forma d'alteritat en nosaltres mateixos. I bé, és a partir d'aquesta primera forma d'alteritat com després llegim totes les altres formes d'alteritat que ens anem trobant en l'experiència quotidiana i en la nostra experiència de vida. Quan anem a un espai estranger, per exemple, ho llegim a partir de l'experiència que fem dels nostres somnis, dels nostres fantasmes, de les nostres pèrdues de consciència, d'aquest espai difús que no és mai d'una frontera fixa entre conscient i inconscient. És a partir de l'experiència amb l'inconscient com llegim, de fet, la realitat que ens envolta, fins i tot la més aliena. De tota manera, la idea interessant és la idea de transició, perquè és cert que vivim, especialment en el món contemporani, jo diria en un continu trànsit, en una transició contínua d'un lloc a l'altre. Fins i tot quan un va pel carrer i veus a la gent enganxats als mòbils, a les pantalles dels mòbils, te n'adones que, de fet, estan caminant, però la veritable transició passa en un espai virtual. És a dir, no estan allà on són, sempre són en un altre lloc, a través del mòbil, de la pantalla, no tant del telèfon amb la veu, sinó sobretot a través de l'espai visual. Fins i tot els cotxes ara superposen espais virtuals al real per orientar-te millor en el que estàs fent. És a dir, hi ha una idea de trànsit continuat a partir del desplaçament a un espai virtual. I això està afectant, jo diria, absolutament l'experiència que tenim de l'alteritat. Perquè l'alteritat se'ns fa molt més present per una banda, però a la vegada se'ns evapora molt més aquest espai d'alteritat amb la suposició de que a través del mòbil o a través de la pantalla hi som de seguida. I és cert que la idea de transició està marcant fins i tot la relació amb la sexualitat. La idea de transgènere, de transsexual, comença a ser una cosa molt més quotidiana i molt més normalitzada a partir d'aquesta idea de trànsit continu
en relació al nostre cos, a la sexualitat. De nou cal dir que això només és possible en un espai marcat pel llenguatge, és a dir, en un camp de llenguatge, en un món simbòlic, on hi ha la idea de poder passar d'un lloc a l'altre, i de que aquesta frontera que hi ha entre un lloc i l'altre és una frontera cada vegada més mòbil, cada vegada menys fixa. No fa massa parlàvem del tema de la pubertat i de l'adolescència com un espai de transició que inevitablement es viu com un espai d'angoixa. Perquè el real del cos segueix tenint les seves lleis i els seus funcionaments, i això de que el cos canviï tan ràpidament en tan poc temps no ho vivim bé, mai ho hem viscut bé. I això està apareixent en aquest trasllat de l'experiència en l'espai virtual de noves maneres. Aparentment hi ha molta més facilitat en passar d'un espai a l'altre, però el real del cos segueix plantejant discontinuïtats que fan aparèixer noves formes d'angoixa, noves formes d'experimentar el real del cos com una alteritat irreductible a aquests espais de transició. De manera que hi ha algú que en el camp de la transsexualitat ho ha dit molt bé. Diu, no hi ha transició d'A a B. Entre A i B hi ha una infinitud de punts, com en la recta del real que estudien els lògics, hi ha infinitud de punts, i un se situa en un punt o en l'altre, però sabent que no hi ha veritable transició d'A a B. Doncs bé, els adolescents, jo diria, són els que viuen això d'una manera més clara, perquè a vegades els hi venem que hi ha una transició a B, quan ells, de fet, estan investigant què passa entre un punt i el següent, i no hi ha arribada a B, no hi ha arribada a B. Veus, això és interessant, vol dir que l'alteritat com a tal no existeix. Aquesta és la conclusió a la que va arribar Jacques Lacan després de molts anys d'estudiar l'alteritat. I després de dir tantes coses sobre l'altre, l'altre en majúscules, un bon dia ens trobem que ve i diu l'altre no existeix. En fi, aquí s'admeten tot tipus de disquisicions, fins i tot teològiques, perquè no oblidem que Déu ha sigut una de les grans figures d'aquesta alteritat en la història de l'home, no? Però bé, podem dir també, aquest Déu que et prometen al final, alerta, no existeix. Ui, no sé si sóc molt críptic ara. Però insisteix, no? Ah, deixa-m'ho afegir, si no ho afegeixes tu al final. No existeix, però insisteix, exactament. L'interessant d'aquesta figura de l'altre, com la del desig, és que, si bé podem dir que no existeix, no deixa d'insistir, insisteix com el real mateix. L'experiència virtual ens està allunyant dels llocs, jo diria. És una suposada transició sense desplaçar-nos realment d'un lloc a l'altre. I això està modificant, sens dubte, la nostra experiència de l'alteritat. Suposadament l'alteritat està molt més a prop, però no en fem una veritable experiència. En canvi, a vegades, quan hi ha alguna del real que se'ns fa present, sigui a través d'una experiència traumàtica, sigui a través d'una experiència inesperada, sigui a través d'un accident, llavors ho patim molt més perquè allà el real com una veritable alteritat se'ns fa molt més present i no estem tan preparats per experimentar-ho. Estic pensant en els fenòmens de la guerra, que aquests dies justament estem massa acostumats a veure les guerres a través d'espais virtuals. I fins que no hi ha una experiència traumàtica en el lloc propera, allà fem una veritable transició. Allà anem realment al lloc de l'altre sense poder-ho calcular ni visualitzar com un espai imaginari i representable. No. Deixeu-m'ho dir així. L'espai de l'altre no es pot representar de cap manera. És irrepresentable. I la veritable transició a l'espai de l'altre no hi ha manera de simbolitzar-la ni hi ha manera d'imaginar-la. Quan ens hi trobem és sempre una experiència traumàtica. Sempre. Què ens queda d'aquest costat quan suposem que hem anat a l'altre costat? No? Quan hem fet el viatge al país de l'altre i quan tornem, què ens queda? No? De fet, el que ens pot quedar a vegades és una experiència molt estranya. I és que
això que l'altre era per mi, si jo m'imagino, si jo ho soc per l'altre, resulta que em trobo amb un buit, em trobo amb un forat. És a dir, per dir-ho d'alguna altra manera, me'n vaig a l'estranger i em penso com a estranger per l'altre. Quan torno a casa és quan em sento estranger a casa meva i no sé qui sóc a casa meva. Aquesta experiència, que ha estat relatada de moltes maneres per viatgers, per creadors, per artistes, per literats, és una experiència molt fecunda. És a dir, a l'altre costat el que hi ha és aquesta forma d'alteritat. Però aquest costat d'aquí, quan hi tornem, de fet el que ens queda és una sensació d'estranyesa. I és la sensació d'estranyesa que tenim sempre que hem fet un veritable viatge. No sé si li ha passat a tothom, a mi m'ha passat. Quan he fet realment un viatge i he anat al país de l'altre, quan torno em començo a sentir estrany en les coses que m'eren més quotidianes. I me n'adono compte que jo també sóc estranger per mi mateix. I aquesta forma d'alteritat viscuda en un mateix, jo diria que és terapèutica. És a dir, que ens ajuda a acceptar molt millor les altres formes d'alteritat en la que ens trobem. De manera que jo diria, el que ens queda d'aquest costat és l'altre. És aquest altre que no existeix, però que insisteix a fer-se aparèixer en cada experiència quotidiana quan la fem realment i quan no ens oblidem de que som altres per nosaltres mateixos.